els matins d'Andy amb... Sara. Mireia. Raquel. Joan. Albert. Gerard. Sílvia. Benvinguts! Avui és el nostre segon programa. Comença una nova companya. Hola, bon dia. Soc la Sílvia. M'agrada aprendre coses noves i ajudar a la gent. En aquest programa d'avui tenim com a convidat a Jordi Mourelo, component del Blues Captain, del grup Blues Captain. Estem sentint de fons una cançó seva titulada No excusa. Blues Captain està format per Jordi Mourelo, guitarra i veu. Víctor Menjarín, baix i cors. I Quim Fernández, bateria i cors. Heu sortit alguna vegada per la ràdio o per la tele? Sí, per la ràdio avui. Veus? Avui surto per la ràdio. Sí, amb Blues Captain no. Blues Captain no, però bueno, jo porto molts anys tocant amb altres bandes i sí, he anat a la tele, he anat a la ràdio i sí. Però bueno, no m'agrada especialment, Ni la ràdio ni la tele. M'agrada més el que ens agrada és tocar. El que ens agrada és el concert. com es dirà el pròxim disc i quan sortiria on el podrem comprar? Vale. Com es dirà? Es dirà Welcome to the Rock and Roll Show. Que vol dir benvingut al show de rock and roll, perquè és un disc de rock and roll, bàsicament, Quan sortirà? Doncs, si tot va bé, al febrer. Si tot va bé, al febrer. Sí, queda poc. Ja ens queda res, ens queden 2 cançonetes per gravar i acabar d'arreglar 4 cosetes i ja estarà fet. I on el podrem comprar? Pues, bona pregunta aquesta. A veure, es podrà escoltar a Spotify, això segur. I comprar, doncs, suposo que també digitalment, a les plataformes digitals, i evidentment, doncs, jo també el tindré, jo també el podré veure. A vosaltres ja, com feu aquesta entrevista, ja us en regalaré un. No digueu a ningú. Vale, no sentiré ningú. I això, suposo que això el vendré jo, el vendrem en els concerts, es podrà comprar a través d'internet i es podrà escoltar a Spotify. I en alguna tenda, potser més especialitzada, de Barcelona. Ens podríeu cantar una cançó d'un trosset? Ai, d'un trosset? Un tros d'aquesta? Sí. De la Shine. Vale. Em feu cantar al matí, això costa, Sometimes I'm man, I can feel this emptiness, that woman
ens t'agrada molt entrevistar-te. Gràcies per haver benvingut en l'estudi de Ràdio Andi. Que tingueu molta sort amb el vostre disc i esperem que l'escolti molta gent. Moltes gràcies.